Benvinguts i benvingudes a Pilates amb Isabel. Aquesta és la lliçó número 7. Yorinda? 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 Yorinda, ara, me sembla que és l'hora de fer Pilates. Mira el rellotge. A veure quina hora és. Sí, anem a fer una classe de Pilates. Agafa el coixí del coll i porta el rellotge amb tu. Anem a tombar-nos en la colxoneta. A la Yorinda ens ho farà al billar, però a casa busca un lloc còmode amb una manta o una colxoneta. Fica't el coixí del coll i tomba't d'esquena a terra. És millor ficar-se el coixí del coll que aguanti el cap i no el coll. Yorinda, te'l pots ficar una mica més amunt, al davall del cap, llavors aguanta també les espatlles. Així, molt bé. Aquest rellotge és el rellotge de la pelvis. Pots marcar el 12 i el 6 quan fas la inclinació pèlvica. Intenta-ho fer com la Yorinda, 12 i 6 inclinant la pelvis. El 12 i el 6, busca un moviment suau, com si estiguessis ficant oli als engranatges de la pelvis. Busca el centre i anem a ficar el 3 i el 9. Marca el 3 i el 9, intenta tenir els genolls quietos. No moguis els genolls, Yorinda. Així. El 3 i el 9 sols amb la pelvis, com si busquessis els engranatges. Molt bé, i queda't al centre. Marca ara el 12, el 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i al centre del rellotge. Molt bé. Al revés. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 12 i centre del rellotge. Molt bé, deixa el rellotge al costat, Yorinda, i anem a fer el primer exercici. Porta un genoll cap al pit i agafa'l amb les mans. Apreta el genoll una miqueta cap al pit, de manera que sigui còmode. Relaxa els braços i intenta marcar el rellotge, el 6 i el 12, sense moure la cama. Aquest moviment és impossible, no es pot fer. El que fas és un gesto en direcció al moviment. Fes un gesto cap al 12 i cap al 6 amb la pelvis i aguanta el genoll quieto. Quan fas això, notaràs els engranatges de la pelvis. Fes un gesto que sigui agradable cap al 6 i cap al 12. Com si estiguessis ficant oli. Molt bé. Apreta cap al pit i fica ara les mans al davall del genoll. Porta el peu cap al sostre i busca un allargament del 80%, mai 100%, que no et faci mal. On veguis que estàs còmode, torna a intentar marcar el 6 i el 12 del rellotge de la pelvis. I segurament pensaràs, això és impossible. Sí, però fes un gesto en direcció al moviment
Nota els engranatges de la pelvis com si estiguessis ficant oli. Molt bé, un gesto agradable. Que no faci mal, que puguis cantar una cançó al cap i no soni. Fica les mans al terra i busca el centre del rellotge amb la pelvis. El 6 i el 12 estan prohibits, t'has de quedar al centre. I amb la pelvis quieta, porta la cama a baix i a dalt. Estira el genoll i orina, així. Molt bé. Amb el genoll estirat, si pots, estira el genoll. Sí, la cama a dalt i a baix. I el teu repte és mantenir la pelvis quieta, que no marquis 6 i 12, però que es quedi al centre. A veure si pots. Segueix respirant, canta una cançó al cap, no vagis massa lluny i canvia de cama. Porta el genoll al pit i agafa-la amb les mans. Apreta cap al pit, agradable. Fixa la cama i comença a marcar el 12 i el 6 al rellotge de la pelvis. Com si estiguessis ficant oli als engranatges. Fes-ho suau, fes-ho agradable. Busca el gesto i fica les mans al darrere del genoll, estira la cama. 80% màxim, no pot fer mal. I busca una altra vegada la inclinació de la pelvis, cap al 6 i cap al 12, amb un gesto agradable. Molt bé. Deixa ara les mans al terra i busca el centre del rellotge a la teva pelvis. Amb la pelvis fixada, porta la cama a baix i a dalt. Intenta estirar el genoll. Prohibit marcar el 6 o el 12. Aguanta la pelvis quieta. Intenta estirar el genoll i orina. Ara, molt bé. Amb la pelvis quieta. Segueix el teu ritme, no de fer mal. Molt bé. Una altra vegada. I els dos peus a terra. Marca ara al rellotge el 3 i el 9. Intenta fer-ho amb els genolls fixats, sense moure'ls. El 3 i el 9. Molt bé. Porta els genolls a sobre de les caderes o dels malucs i amb els genolls doblegats porta una cama al costat i torna al mig i després l'altra. Així, tal com fa la Llorina. No pot fer mal, tu busques el teu trajecte. El repte serà no moure el rellotge de la pelvis. Pots aguantar-lo al mig, que no marquis ni el 3 ni el 9. Aguanta el mig i canvia de cama cada vegada. Molt bé, porta els genolls al pit, agafa els genolls amb les mans i fes un moviment amb les mans per a que els genolls donin voltes i la pelvis marqui 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3,
amb el sentit de les agulles del rellotge, tal com fa la Yolinda. Canvia de sentit i marca tots els números del rellotge i estira les cames i fes moviments molt ràpids, com si estiguessis sacsejant l'aire i ja està. Moltes gràcies, Yolinda, i et pots acabar el cafè fins al mes que ve amb un altre exercici. Gràcies a tots.